Doncs, Charlie, el teu aniversari ja és la setmana que ve. Potser tens sort. Sí, fillet, sempre hi ha esperança. Oh, no, però en Charlie només rep una xocolatina a l'any. Els nois que trobin aquests tiquets segur que són nens que poden comprar moltíssimes xocolatines durant tot l'any. No li doneu falses esperances, pobre noi. Apostaria qualsevol cosa a que el primer en trobar aquest tiquet serà un nen molt gras. L'avi George no s'equivocava. Doncs al día següent. Hola, muy buenas noches y bienvenidos al Brian Bombay Show. Bien, y tenemos una noticia excepcional, puesto que el primer ticket dorado ha sido hallado. Ha sido hallado por un niño de Alemania que se llama Augustus Gloop. Augustus Gloop ya ha viajado al país junto a su madre, puesto que en breve podrán visitar la fábrica de Willy Wonka. Bueno, vamos a escuchar a Augustus. Tenemos una conexión en directo con nuestros reporteros. Adelante. Doncs jo estava menjant una xocolatina i vaig saborejar algo que no era ni xocolata, ni coconut, ni nougat, ni manteca de cacauet, ni sucre caramelitzat, ni fideus de colorins, així que m'ho vaig treure de la boca i allà estava, el tiquet daurat. Y dinos, Augustus, ¿cómo lo celebraste? ¿Cómo celebraste este hallazgo espectacular? Doncs vaig menjar més xocolates. Sabíem perfectament que l'Augustus trobaria un Golden Ticket. Menja tantes xocolates cada dia que no era pas possible que no en trobés un. ¿Cómo son? Qué divertido Augustus. Y su madre también es muy divertida. Bueno, volveremos a informar de esta y otras noticias. Devolvemos la conexión. Ara només queden 4. Sí, i ara que han trobat un, la gent es tornarà boixa per trobar els altres. I el segon tiquet daurat no va trigar a ser trobat. Hola y bienvenidos al Brian Bombay Show. Tenemos una noticia que acaba de llegar y es que el segundo ticket dorado ha sido hallado y lo ha encontrado una niña que se llama Veruca Salt. Veruca Salt, ¿sí? Bueno, creo que tenemos conexión en directo y vamos a entrevistar a Veruca Salt, que está acompañada de su padre. Adelante, reporteros! Doncs miri, quan la Veruca em va explicar que volia un d'aquests bitllets daurats, vaig començar a comprar totes les xocolatines Wonka que podia. Centenars, milers, centenars de milers. Jo treballo al negoci dels fruits secs i li vaig dir als meus empleats: «Bon dia, deixin de pelar cacauets i comencin a obrir envoltoris de xocolatines». Van passar 3 dies i res, i la Veruca estava cada cop més nerviosa, però finalment, al 4 dia, el vàrem trobar. Sí, i ara que ja el tinc, papi, vull que em compris un nou poni. Però això no és just. Ella no ha trobat el bitllet. No et preocupis, Charlie. Aquest home està malcriant la seva filla i res de bo es pot esperar quan malcries a un nen així. Charlie, amb la teva mare hem decidit que potser vols obrir el teu regal d'aniversari aquesta nit. Sí, té, fill. Aquí està el teu regal. I sí, el regal d'aniversari del Charlie era una xocolatina Wonka. Potser m'hauria d'esperar demà. Entre tots, sumem més de 381 anys. No podem esperar. I allà, dins l'envoltori d'aquella xocolatina Wonka, en Charlie va trobar
xocolata? El compartirem. És el meu regal i el compartirem.